crec que hem arribat a un punt, i ho dic molt sovint, que el tot s'hi val en política i jo no hi estic d'acord. El tot s'hi val, per fer política no hi estic gens d'acord. Doncs tenim un perfil de gent molt compromesa, gent amb molt de sentit comú i gent molt preparada. Tenim el meu tinent d'alcalde, per exemple, és una persona treballadora, es preocupa per qualsevol problema que hi ha en el municipi, a qualsevol hora hi és, i els altres regidors el mateix, són regidors que són llicenciats, molt ben preparats i que també tenen una estima pel poble que fa que la seva dedicació sigui total. Una és una fotografia on surto jo vestit de futbolista i estic en el camp antic de futbol del Gualba, un camp privat amb una grada feta de muntanya. Aquest camp fa 5 anys encara el fèiem servir. O sigui, ara hem evolucionat, ja tenim un camp com Déu mana. Aquell camp era molt emblemàtic, però s'havia de fer un canvi, i ara ja és un camp municipal. I en aquella foto, per què? Perquè el meu món és el món de l'esport, i en concret el futbol. I el fet que jo he jugat a futbol i he jugat en molts equips, però els últims anys jo vaig voler venir a jugar a l'equip del meu poble i amb els meus amics, i per tant aquesta foto per mi té un valor molt sentimental. L'altra foto és una foto ja de govern, d'alcalde. És una foto que recordo i la tinc penjada també en el meu despatx perquè crec que és una foto molt important. L'any 2014 vam poder inaugurar el consultori mèdic i l'ampliació de l'escola municipal. Vam fer la inauguració el mateix dia i en un poble com nosaltres ens van venir a fer la inauguració, ens van acompanyar el president Artur Mas i 2 consellers com en Boi Ruiz i la Irene Rigau. Per mi és un orgull poder tenir aquella foto en record a aquell dia tan especial pel nostre municipi. Possiblement. El temps aquí canvia molt i canvia molt sovint, com has dit, i la gent d'aquí és una gent molt inquieta, és una gent que necessita moviment. O bé el creen ells el moviment fent coses, o els hi has de crear tu perquè la gent té aquesta inquietud. No només ens mantenim, crec que estem creixent. De fet, el municipi de Gualba créixer molt més no pot perquè per construir tampoc està preparat com per construir moltes més vivendes. Hi ha espais per construir encara, estan buits i pot créixer alguna cosa més. Sí que és cert que els últims 15 anys ha crescut molt a diferència de 15 anys endarrere. Per què? Perquè Gualba ara és un poble on té serveis, té una escola nova, té un consultori nou, té servei de pediatria. Llavors, hi ha moltes famílies joves que venen de fora, de les proximitats de Barcelona o la pròpia Barcelona, que veuen en aquest municipi un lloc on els seus fills poden gaudir-ne. Nosaltres, quan érem petits aquí, sortíem a primera hora del matí de casa i anàvem només als àpats a l'hora de menjar. Aquí hi ha una mica més de problemàtica, perquè els joves, sí, n'hi ha que es queden a viure, però n'hi ha d'altres que per temes de feina i
i busquen altres sortides i acaben marxant. Sí que és cert que molts d'aquests joves que acaben marxant, al cap d'uns anys, alguns d'ells tot tornen. El que sí que hauríem de veure aquí la disponibilitat de pisos de lloguer o de cases de lloguer, perquè sí que n'hi ha poques. Llavors els propietaris que les tenen està molt limitat. Potser aquesta seria una via que el jovent pogués optar a quedar-se més aquí. Sí, embruix i natura són dues coses. Natura perquè, evidentment, estem envoltats de natura i el poble, per mi, és preciós. El nostre municipi tot està enfocat a lo que és la seva riera i el seu entorn. De fet, el nom de Gualba ve del salt d'aigua que es veu a la muntanya, Aqua Alba, i ve el nom de Gualba, tot ho tenim relacionat. L'embruix per què l'embruix? Perquè tenim les llegendes a Gualba de les bruixes que habitaven el Gorg Negre. A dalt del salt, més amunt, hi ha un gorg que es diu el Gorg Negre i que és emblemàtic, té la seva dificultat per arribar-hi i tot això crea aquest clima d'embruix. Nosaltres, en el municipi, fem la Fira de Bruixes, que és el primer dissabte d'agost, enguany serà la 8a edició, on recordem una miqueta això, vivim l'espectacle aquest de les bruixes i la natura. Un és aquest mateix, és la masia de Can Figueres. La masia de Can Figueres és una masia que data del segle XIII. Era de la família Reguer. Si pensem que la plaça del poble porta el nom de Joan Reguer, tenia una relació important. La família Reguer ens va cedir al poble l'aigua. I amb el temps, aquesta masia, al final, ha acabat sent propietat de l'Ajuntament. En aquesta masia, quan jo vaig entrar a l'alcaldia, estava apuntalada per tot arreu, a punt de caure, i ara és un orgull tenir aquesta masia, que la gent del poble la pugui gaudir. Tenim el punt d'informació turístic, tenim el punt d'informació del parc natural, tenim un centre d'interpretació, una sala audiovisuals, un museu de minerals. És un espai preciós. Un altre indret que s'hauria de visitar és el Parc Mediambiental. El Parc Mediambiental és l'antic RAC, el Real Automòbil Club de Catalunya. Aquí, com bé sabeu també, el RAC era el propietari de la instal·lació. En l'any 2013 va voler vendre's els terrenys. Nosaltres érem una bona opció per donar una continuïtat als valors que ells volien transmetre amb el parc que ells tenien. Llavors vam aconseguir fer una cessió gratuïta i nosaltres a partir d'aquí el vam reformar, vam fer una licitació i ara el 2014 ja es va obrir i funciona plenament. Un poble petit és molt dificultós. Una és tot el que envolta la natura, l'efecte de cases rurals, de les fires que organitzem al municipi perquè la gent ens visiti, tots els itineraris que tenim. I l'altra via seria el polígon industrial. El polígon industrial el tenim ocupat al 50%. Llavors estem treballant perquè tingui una ocupació més gran i que moltes més empreses es puguin anar ubicant en el municipi. Ja estem treballant sobre una modificació de les normes, que ja estem treballant encara, per ampliar el fet que s'hi puguin instal·lar altres tipus que no de les que hi ha fins ara. Bé, les que hi ha fins ara també, però que es puguin afegir altres tipus d'empreses. Poder ampliar per així tenir una ocupació més pròxima al 100%. Està equilibrat totalment, l'impacte és molt petit,
De fet, Gualba en tota la història sempre ha estat un poble de visita, de gaudir, de l'entorn, per tant, sempre ha anat paral·lel les dues coses. Tenir els camins nets per poder-hi accedir i, sobretot, anar fent el que són les franges de protecció contra incendis periòdicament. Vam fer una xarxa d'hidrants distribuïdes en el municipi, el fet de preocupar-se de tenir els boscos nets és difícil perquè al final hi ha molt propietari i intentar que aquests boscos siguin el més nets possibles i sobretot l'accés als camins que realment siguin accessibles perquè en cas que comenci un incendi tu puguis arribar el més ràpid possible i poder-lo apagar en aquell moment. A serveis socials tenim el personal tècnic de serveis socials més la regidoria i nosaltres el que vetllem sempre és perquè tothom que a Gualba tingui una necessitat estigui coberta. I si per això cal crear algun tipus d'ajuda, un tipus de programa, doncs ho fem. Tenim un banc d'aliments on funciona i que periòdicament l'Ajuntament hi fa aportacions i altres programes d'ajut a les famílies. Amb això no tant. Amb això no tant. O sigui, el tema de la formació, a vegades ens trobem que sí, que tu planteges algun tipus de formació i potser som 4, però benvinguts els 4 i que ho puguin aprofitar-ho. El tema de processos participatius, l'any passat en vam fer un que és força interessant i important. Vam plantejar el fet que la problemàtica del centre del poble, que és la plaça i els voltants de la plaça, el seu entorn, buscar una pacificació entre el que és els vehicles i els vianants. I d'aquí vam engegar aquest procés participatiu on els veïns i les veïnes van poder anar dient la seva i això va culminar amb un projecte. I per aquest any vinent tenim un procés participatiu també, on començarem ara mateix, on la gent podrà fer propostes d'inversió amb allò que ells creguin oportú i després s'escollirà, la gent mateixa escollirà quin podem tirar endavant o quin no. Bueno, el balanç és molt positiu. De fet, us deia allò que la gent de Gualba és inquieta. Jo soc de Gualba, també soc molt inquiet i el meu equip de govern és molt inquiet. I per tant, durant aquests 8 anys passats hem treballat molt per aconseguir totes aquelles coses que creiem oportunes pel nostre municipi i quan ens vam presentar aquesta última vegada, jo vaig dir-ho, la il·lusió meva és la mateixa del primer dia. Fins i tot tinc encara més ganes perquè al començament potser és més fàcil assolir les coses. Quan tu ja estàs assolint, després costa més i per tant el repte és més gran. I de cara a aquest mandat tenim bàsicament el que us comentava ara fa un moment, del tema de la pacificació de la plaça, tirar aquest projecte endavant, que va sortir d'aquest procés participatiu. Després tenim un altre projecte que també és important, que és el tema de la connexió entre nuclis. Gualba tenim uns 26 quilòmetres quadrats d'extensió i els nuclis, tenim diversos nuclis separats pel municipi. Llavors, estem treballant en una connexió molt paral·lela a la carretera principal del municipi per connectar tant els equipaments municipals com els nuclis. I llavors això ja va començar fa 4 anys, però és un projecte llarg i hi ha trams que són complexes i per tant és una fita també a seguir treballant durant aquests 4 anys. Tenim també pendent la millora amb el tema de residus i el tema de reciclatge. Tenim uns números que estem baixos i volem aconseguir durant aquesta legislatura també posar-nos una miqueta més al dia. Això és un problema gran, a més venim de que 2 o 3 mesos endarrere vam tenir
el tornado que també ens va passar per sobre d'alguna part del municipi i va arrencar literalment els arbres i amb el càmping Aqua Alba, doncs, els bungalows que hi havia van volar. No? És un problema perquè nosaltres ara hem valorat els danys i aquests danys pugen aproximadament uns 200.000 euros. Amb un pressupost petit com tenim nosaltres, evidentment no tenim una partida preparada per emergència d'aquesta quantia. Són actuacions que s'han de fer, algunes són d'emergència, d'altres potser poden tardar més, però s'han de fer. Llavors hem de buscar els diners on sigui. Estem treballant amb les diferents institucions, estan per sobre nostra, per poder rebre les ajudes. Veurem quines ajudes arriben, però en tot cas hem de buscar nosaltres ara solucions, com sigui, per trobar aquests diners, sigui a base de crèdit o ja veurem si hi ha alguna altra manera, però per fer front a aquestes despeses. Sí, la fragmentació política, és com dèiem abans també, el fet del tot s'hi val comporta una miqueta arribar a aquest punt, que estiguem en desacord. I l'agilització de l'administració pública és un problema. Jo, que també soc molt inquiet i soc de molt d'iniciar projectes i de si crec que hem de fer això, ho vull per demà, quan vaig entrar fa 8-9 anys a l'alcaldia ja m'hi vaig trobar, vaig veure que això no era així, m'hi he hagut d'anar acostumant, han passat anys i encara em costa acostumar-m'hi. Un llibre on parli de preparació física, qualsevol. Una pel·lícula, Dirty Dancing. Una cançó, la de Dirty Dancing. Un plat de cuina, uns peus de porc. La cervesa, Catalunya. Els països nòrdics. El futbol. La que més valoro d'una persona, que es preocupi pels altres.